de 12 anys de tripartit a l'Ajuntament de Vilanova, la participació continua sent una assignatura pendent. El ple segueix sent un monòleg pels partits, pels polítics, són les entitats i les iniciatives ciutadanes no tenen ni veu, ni vot, ni res. Els consells temàtics, com ara el de medi ambient, la mobilitat o les associacions de veïns, funcionen abuts al govern, sense autonomia ni capacitat de decidir. Cal canviar profundament les relacions entre ciutadania i govern, obrint l'Ajuntament de bat a la participació. Cal permetre que les entitats i les iniciatives ciutadanes tinguin veu pròpia al ple municipal. Cal replantejar els consells temàtics per dotar-los de pressupost i autonomia. Cal crear els consells de cultura i el de joventut també, perquè siguin els actors implicats els qui decideixin. Per això cal canviar l'actual relació de forces a l'Ajuntament. La CUP mou fitxa per la participació, mou fitxa totalment.